Al Poliesportiu Municipal de la ciutat de Gandia va tindre lloc el cap de setmana del 7 i el 8 de juliol el quart campionat d'Espanya de freestyle. Però què és això? De què estem parlant? Vine, acompanya'ns, anem cap a dins. Laura Gazdaro, Eva Barrios, Cristina Pers, David Pérez, Las Palmas de Gran Canaria, Visca Barcelona, de Canàries. Madrid. ho estic gaudint molt, Que l'experiència compensa. És meravellós. preparada. És una competició de patins en línia. És un esport jove, però amb un gran futur. Qui no ha vist patinadors per la seva ciutat? O qui no té uns patins a casa i els caps de setmana aprofita per a rodar amb ells? Calce la mà qui diga que no. Imposible. El Campeonato de España lo que hace es de marcar lo mejor de lo mejor que tenemos en España ahora mismo en freestyle y luego nos da la opción en un futuro, hay una competencia, un campeonato mundial y de aquí saldrá lo que es la selección española de freestyle para competir en ese campeonato. Y a dar a conocer una modalidad de patinaje que está creciendo poco a poco y que realmente es una modalidad que ya existía desde hace unos años, pero que a nivel federado no tenía un desarrollo adecuado. Tenemos a gente dentro del top 10 del mundo en lo que sería en la World Slalom Series, que es la normativa que se aplica. El principal problema es que tenemos un competidor muy fuerte que es la gente de Asia, que tienen gente que se dedica a entrenar con un nivel muy fuerte desde que tienen 8 o 9 años hasta los 18 y competir con los chinos, que son ahora mismo lo mejor de lo mejor, y los coreanos, es una cosa bastante complicada. A nivel nacional aproximadamente estaremos en la actualidad en torno a las 300, 350 licencias aproximadamente. Hasta hace unos años en la Federación Española nos basábamos en una normativa que es la normativa IFSA, es una normativa mucho más estricta, mucho más parecida al patinaje artístico. Ahora nos hemos adaptado a esa normativa que utiliza el resto del mundo, que es la normativa de las World Slalom Series, que es al fin y al cabo lo que utilizan el resto de federaciones, que es una normativa mucho más abierta, más freestyle, que es el estilo libre, que es al final y al cabo lo que buscamos, que el patinador exprese patinando lo que quiere, que compita entre ellos y que busque el superarse día a día inventando nuevos trucos. Amb més de 50 afiliats, la Federació Valenciana és una de les més actives a nivell nacional i l'organització d'este Campionat d'Espanya suposa un impuls al gran treball que des de la directiva, encapçalada pel seu president Eloi Ramil, està portant a terme. Para nosotros no poder celebrarlo aquí en la Comunidad Valenciana, pero más que nada por el auge que hay de este deporte y porque creo que es importante para nuestra federación hacer competiciones de este tipo. Yo creo que vamos a duplicar las licencias por 4 o por 5. Son muchos clubes, en este momento tenemos uno que es bastante fuerte en Valencia Capital, pero en todos los pueblecitos y aquí alrededor, donde están fomentando mucho el freestyle. Y bueno, yo creo que el año que viene vamos a duplicar las licencias y bueno, hay mucho auge y mucha afición por este deporte. Fins a Gandia es desplaçaven els millors patinadors de tota Espanya, des de Canàries a Catalunya, passant per Andalusia, Galícia, Madrid i, com no, València. L'elit d'este esport es va donar cita en la capital de la Safor, un lloc que té moltes coses que oferir, perquè Gandia és molt més que sol i platja, Gandia és tot el que et pots imaginar i més. Nosaltres continuem pensant que l'esport és el mig d'atracció del turisme, el turisme esportiu, el qual atrau moltíssima gent, apostem per l'esport com a mitjà i una vegada més hem demostrat que arrastra moltíssima gent que ve de tota Espanya, posa el nom de Gandia en el més alt i demostrem que Gandia no sol és sol i platja, hi ha moltes més activitats, és cultura, és gastronomia i nosaltres el que volem ensenyar és el nom de Gandia que sigui reconegut no només com a platja. El dissabte a les 10:30 del matí s'inicia el campionat amb la prova de freestyle slalom clàssic en la categoria femenina. Esta modalitat és coneguda com fer cons. Consisteix en patinar fent diferents figures amb els patins, al ritme d'una música escollida pel mateix patinador, i a més, s'ha d'anar sortejant uns cons de plàstic, i tot i això s'ha de fer amb un temps d'1 minut i 30 segons, quasi res. La distància sempre és la mateixa en cada fila de cons, i sol anar des de 50 centímetres passant pels 80 fins a un màxim de 120. Cada competidor disposa de 3 oportunitats per a intentar demostrar-li als jutges que el seu exercici és el millor. És qüestió d'intentar superar-se a cada moment. Relaxació 0.
a Gandia els patinadors combinaren equilibri tècnic i controlaren uns nervis que es podien trair en el pitjor moment. Les seues cames configuraren formes impossibles que van fer créixer l'espectacle i l'emoció d'una competició apassionant. Entre les xiques destacava la participació de l'actual campiona d'Espanya guanyadora en la tercera edició que l'any passat va tindre lloc a Madrid, la catalana Cristina Pers Pérez del club Gavà Freestyle. Durant la prova es va produir la greu lesió de la participant de Castilla-La Manxa, Amanda Fernández Martín Forero, que mentre feia la seva actuació patí una desgraciada caiguda que no li va permetre continuar competint. Les esportistes oferiren un gran espectacle amb moviments plens de dificultat. Totes elles demostraren que el nivell del freestyle a Espanya és molt alt. Després d'una hora d'intens patinatge, Patricia Agudo López de la Federació Madrileña es convertí en la nova campiona d'Espanya. Hombre, yo ya venía con intenciones de primera o segunda, porque hay siempre dos con la que siempre me toca competir y estamos siempre ahí, y yo realmente venía o a ganar o a quedar segunda. A les 11:30 va començar la competició masculina. El nom del també català John Ander Larrucea Osorio, que al igual que la Cristina pertany al Gavà Freestyle i és actual campió d'Espanya i d'Europa, títol que aconseguí en la competició que va tindre lloc a Londres al 2011, estava entre els favorits. La prova de clàssic masculina va estar molt igualada. Ningú va regalar res. Tots lluitaren de valent per ser els millors, però després de molt d'esforç i de que cadascun dels patinadors oferira el seu millor repertori amb demostracions espectaculars del que es pot fer amb un parell de patins, els jutges decidiren que el primer lloc i per tant nou campió d'Espanya era el valencià Antonio Zamora Castro del Club Valencia Freestyle. Sí, la verdad es que llevo estas 2 últimas semanas, ha sido de todos los días entrenando sin parar y tenía muchas ganas de ganar aquí. Cuando han dicho el resultado me ha entrado una cosa que no se puede explicar porque no me lo esperaba. Lo hemos hecho todo muy bien y no me lo esperaba, la verdad. El guanyador estava acompanyat pels seus pares que havien vingut des d'Alcoi per a recolzar-lo. Entrenando y cada vez más hasta que has desbancado al primero y al segundo, que era más o menos la meta de... Yo creo que ahora de aquí para adelante se mantendrá porque la cosa está difícil, irán saliendo más campeones, pero ha llegado a la meta que se ha propuesto. Després d'un temps de descans, la competició continua amb la modalitat de Freestyle Slalom Battle femenina. En esta prova primer es fan els diferents grups, normalment de 4 persones, en funció del rànquing dels participants. Després, els patinadors, en este cas les patinadores, han de realitzar 3 rondes i un truc final que mostra la seva qualitat. Aquí, la música és aleatòria i el temps per a completar l'exercici és de 30 segons. Els patinadors han d'intentar sempre millorar el que fa al seu competidor per tal d'eliminar-lo. La madrilenya Patricia Agudo López es torna a proclamar campiona d'Espanya, però ara en battle. Al final siempre es un poco más complicadilla. Lo que pasa es que ya estoy acostumbrada a competir contra las que he competido y supongo que eso da un poco de ventaja. A les 4:30 de la vesprada s'inicia la prova masculina. Amb un total de 13 participants, els patins començaren a rodar. Els millors anaven superant les diferents eliminatòries i demostraven el per què eren considerats favorits. Les semifinals demostraren que Espanya compta amb excel·lents patinadors. Tots volien estar en la gran final on tan sols hi havia lloc per a 4. Els elegits per a la glòria foren el català John Ander, el madrileny Plinio Marcos, el valencià Antonio Zamora i l'aragonès Adrián Almazán. Els millors patins d'Espanya competint al màxim. El valencià Antonio Zamora torna a repetir com a campió. Cuando llegas a la final, si no tienes una buena forma física, lo notas mucho. Necesitas mucha mentalidad, porque los nervios van aumentando y cuando llegas a la final hay que aguantar mucho los nervios. El diumenge a les 9:30 va ser el torn per a la velocitat. En l'Speed Slalom, els patinadors sobre una distància de 12 metres han de passar una fila de 20 cons en el menys temps possible. És una lluita contra el cronòmetre, però amb unes normes. S'ha de procurar eixir a tota velocitat fins a una línia. A partir d'aquí, has de tindre clar que tan sols pots utilitzar un patí. Si es recolzes amb l'altre, quedes eliminat. Si tombes un con, són 0,2 segons de penalització. I el patinador que desplaça 5 cons també queda fora. Cristina Pers Pérez i Laura Gazdaru, de les Palmes de Gran Canària, foren les finalistes. Després de 3 rondes, la victòria fou per a la catalana Cristina Pers, que es convertí en la patinadora més ràpida d'Espanya.
Una hora després, els xics començaren a escalfar patins amb les rondes de classificació. De 17 participants, tan sols podia quedar un. Anaren quedant-se pel camí els competidors fins a la prova final. John Anders s'enfrontà al madrileny Germán Moreno Agut. El triomf, sense ser la seva especialitat, fou per al català que ens explicà la tècnica per a ser el més ràpid. Això no és la meva especialitat, però bueno, té a veure i practico de tant en tant i llavors ho he fet bé ara i he guanyat. Has d'entrenar la sortida, és molt important, el temps de reacció i després passar els cons el més ràpid possible sense tocar ningú i flexionar una mica la cama i amb els braços acompanyant el moviment i l'altra cama sobrant també fent el moviment per poder passar els conos el més ràpid possible sense tocar. Si no flexiones la cama, llavors els girs se't poden anar o és més difícil. Les últimes proves foren el salt sense rampa masculí i femení. Començaren les xiques. Entre elles hi havia que destacar a la patinadora de Gandia Judith Montalbán Esteban, actual campiona d'Espanya de salts, que va estar acompanyada per un nombrós grup d'amics que es van acostar fins al pavelló per a donar-li ànims. Esta modalitat consisteix en botar una barra horitzontal i caure sobre els patins sense que ninguna part del teu cos toque terra. Les xiques comencen amb una alçada de 60 centímetres que van pujant de 10 en 10. Quan s'arriba a 80 centímetres pots sol·licitar pujar de 5 en 5. Els 3 últims finalistes decideixen l'alçada per consens. Tenen fins a 3 oportunitats per a botar la barra. Els xics comencen a saltar a partir dels 90 centímetres. Quan arriben al metre i 10 centímetres poden començar a demanar que es puge de 5 en 5. La guanyadora femenina fou Laura Gazdaru, del Club Las Palmas Patina, que arribà a saltar 1 metre i 10 centímetres. En els xics destacava el valencià Juan Velasco Cepas, que havia sigut campió en les 2 últimes edicions, però a Gandia no va poder superar l'alçada d'1 metre i 30 centímetres. Però qui sí la superà fou David Pérez, del Club Las Palmas Patina, que es convertí en nou campió d'Espanya. Muy contentos, también sorprendidos. Por lo menos yo estoy muy sorprendida. Sí, es mi primera participación también, o sea que no contaba con esto. Vamos, me voy contentísimo para la cifra. Sobre todo. Mucho cansancio, pero ha valido la pena. Si ha servido también para que esto se promocione un poquito más y haya más gente que conozca este deporte, más contentos todavía nos vamos. Hemos disfrutado mucho de la ciudad en general. Está muy bien para patinar porque hay muchos suelos lisos que están geniales para patinar, aceras que no son de los adoquines típicos, que son las que nos fastidian en general en toda España. Sí. Y es una ciudad pues genial, ideal para patinar. Y el polideportivo muy bien dotado, nos han acogido muy bien y la verdad es que nos vamos contentos. La patinadora de Gandia, Judith Montalbán, estava desconsolada per la seva derrota, però l'eliminació de Laura Gazdaru, que no tenia la nacionalitat espanyola, era de Rumanía, li va donar el triomf. Les llàgrimes es tornaren en alegría. La verdad es que bastante contenta, he superado mi propio récord, que era lo que venía realmente, y aunque ha habido personas que saltan más que yo, al ser española estoy en la clasificación. Efectivamente, el campeonato nacional aquí la verdad es que ha sido espectacular. Estava al lado de casa con mi gente y està bastant còmoda. Amb l'entrega de trofeus culminà el 4è campionat d'Espanya de freestyle que va tindre lloc a la capital de la Safor i que resultà un èxit de participació i d'organització.